Quan vam estar plantejant-nos quina línia podíem seguir en el plantejament gràfic de l'edició d'enguany, després de fer una pluja d'idees, vam arribar a la conclusió que la doble exposició era un camí gràfic que ens podia obrir moltes possibilitats. Adrià va començar amb la tria dels frames de les pel·lícules de l'any passat. Amb Arantxa hem acabat de triar quina era la millor forma de poder col·locar a la imatge la unió de l'arbre i del frame. Amb la unió de la pel·lícula més l'arbre hem pogut crear la simbiosi que està, no? de l'espot i del cartell. La part més complicada ha sigut trobar fotogrames que puguen adaptar-se a la forma de l'olivera. I així el que hem fet és intentar trobar algun element a la imatge que pugui fusionar-se perfectament en l'olivera. Aquí tenim un exemple, que és una imatge d'una noia agafant una tassa, i el que hem fet ha sigut utilitzar el seu braç, fusionar-lo amb el tronc. Volem agrair tot l'esforç i la implicació que han tingut els productors de les pel·lícules que ens han cedit aquesta possibilitat d'utilitzar fotogrames i fragments de les seues peces per al nostre spot i el nostre cartell.